Després d'un breu paró, el circuit de carreres populars de la Vall d'Albaida reprèn la seva activitat amb l'edició número 18 de la Volta a Peu de Montaverner, amb una gran participació de més de 500 persones. El recorregut, el canviar-lo és perquè així en Montaverner teníem la desavantatge de que eixíem i entràvem pel mateix carrer, entonces havia que col·locar valles, desdoblar, pegar-li la volta a la redona, era un poquet pejiguero això. Entonces vam decidir enguany, pues, canviem un poquet el recorregut, al final s'han quedat 7 km 200, si no recordo mal, però ahí està, que jo crec que és un bon circuit. L'han intentat arreglar el màxim possible en trossos de camins que ha agarrat i tal, perquè no hi haguera ningú incident. Que jo sàpiga, no ha hagut ningú incident, jo crec que la carrera ha eixit molt bé. Efectivament, sobre 600 persones han participat en la cursa, és un gran honor perquè fa 18 anys que ja aquesta carrera està en marxa i veure tanta gent així, damunt el clima, l'any canviat el circuit, canviat l'horari, tot ha ajudat molt al fer d'aquesta gran participació i sobretot el gran ritme que ha tingut la cursa. Un matí d'esport i bon ambient, amb una clara novetat, el canvi de recorregut, que ha passat per llocs emblemàtics del poble amb una distància de 7.200 metres. Sí, la veritat que molt content de córrer així a Montaverner, d'estrenar el recorregut que l'han fet nou enguany també, i diumenge de matí, i la veritat que supercontent, no?, de guanyar una volta més a Montaverner. Crec que ja és la tercera o la quarta volta que guanya així. I pues mira, mentre que ens respecten les forces, a intentar guanyar-ne més. Sí, supercontenta i damunt ha sigut la primera volta que han canviat el recorregut de la carrera i molt bé, molt bé, molt bona carrera i molt bé, a part de la calor, però superbé, molt bé. Què t'ha paregut el nou recorregut? Pues molt ràpid i molt corredor, està molt xulo, està molt xulo. Molt ràpida i molt corredora, després de l'any passat que era prou en costeres i damunt la pujada era prou forta, doncs millor que enguany. La veritat és que sí, que enguany s'ha notat i ha fet bon horatge, i bé està, molt bé. Pues molt bé, m'ha agradat. Està molt bé. Millor que l'anterior, crec. No ha sigut tan petit. La carrera molt bé. És curta, però intensa. Perquè així la gent, quan ells són curtes, tiren i tu tens que tirar també. I al final es fa de curta, es fa pesadeta. Una nova cursa que demostra el compromís del circuit i de la Vall d'Albaida amb la visibilització de les persones amb diversitat funcional per fer un circuit inclusiu. Sí, la veritat que ens han proposat que això es té que veure, això és una realitat que hem d'estar ahí. I res, pues la veritat que disfrutem. I és un treball en equip i damunt veure la cara, en aquest cas de veure Teresa disfrutar-la, pues per nosaltres és molt, molt gratificant. Seguidament, de la de majors, s'ha realitzat la cursa infantil, on els xiquets i xiquetes han gaudit també del bon ambient a Montaverner i del gran horatge que ha oferit la jornada. Pues molt bé, perquè no feia calor, feia fresqueta i molt bé, molt d'ambient i molt xula. Personalment satisfeta? Sí, sempre, això sempre. En acabar la carrera, sobra. Estava un poquet pesada sobre tot la recta, però ha sigut molt gaudida. Vale. I pues res més. Moltes gràcies, Montaverner. Hasta la pròxima. Adeu. D'aquesta manera, persones de tot tipus, però amb el mateix esperit de fer esport i passar-ho bé, han completat un matí perfecte amb una de les proves més consolidades de la Vall d'Albaida.